Estem aquí a la Rambla del Carme, en plaça Gandhi, al barri de la Plana, un any més, amb aquest ja fan 7, que tenim la nostra parada i obsequiem sempre pel Dia de la Dona mimosa, que és el símbol de l'elegància i de l'amistat. I a més també diuen que de la intel·ligència femenina. Avui tenim dues persones que ens acompanyen, dues grans dones, una d'Esplugues, l'altra no, però no per això no coneguda. Tenim a la Carme Porta, veïna d'Esplugues de tota la vida, molt implicada en totes les entitats, primera regidora d'Esquerra a l'Ajuntament d'Esplugues. Segona? És veritat, primera va ser l'Esperança Martí. Eren uns altres temps, però no per això no va deixar de ser-ho. I primera diputada al Parlament de Catalunya. Tenim també a la Najat Driouech, ho he dit bé? També diputada al Parlament de Catalunya actualment. I res, com que a mi no em cal que em sentiu, passo la paraula a elles, que ens explicaran moltes coses interessants i després, si teniu alguna pregunta, doncs endavant. Gràcies. Lo de la d'elegància no és el meu, però és igual. Espero que la intel·ligència una mica em toqui. Bé, en tot cas sí que cal sentir-te perquè ets la regidora, perquè a més és important sentir totes les dones, no només avui, sinó ni el 8 de març, sinó cada dia, no? Mireu, jo intentaré ser breu perquè com l'Ajuntament no ens ha posat cadires, doncs és una mica incòmode, no?, sentir dues, no sé si grans, però dues dones estan dretes, no?, i drets, o sigui que intentaré ser breu. Mira, ahir passava pel parc i hi havia dues dones parlant, no?, i una li deia a l'altra, oye, que el dia 8 hay vaga de les dones, el dia de la dona. I l'altra li deia, i a qui li importa el dia de la dona? I em va fer pensar, perquè per una banda dic, per una manca de consciència evident, i l'altra és allò, doncs és veritat, a qui li importa, no? Possiblement no importa a tanta gent, però de fet la importància del 8 de març hauria de ser cada dia, és a dir, el 8 de març és una commemoració que ningú sap ben bé l'origen, en tot cas l'origen més difós és allò de les dones tancades en una fàbrica a Chicago, que va haver-hi un incendi i l'amo no els hi va obrir les portes, cosa que ens podem trobar no tan lluny, no?, a l'Àsia, amb la gent que està fabricant coses per nosaltres, no?, els mòbils, les tablets i tot això, que estan gairebé presoners i presoneres en aquelles fàbriques i també els hi passen coses molt similars, no? I per tant és una commemoració de gènere i de classe, tot i que ens afecta evidentment a totes les dones. Jo us donaré ràpidament unes estadístiques, no? Tot i que les dones no som només una estadística, però bretxa salarial, és a dir, diferència de salari entre homes i dones. De mitjana és un 26%. Les excedències per tenir cura, en el cas dels fills o filles, és un 92,53% som dones, i en el cas de persones amb dependència un 78,06% som dones, la resta són homes. Les tasques familiars, de mitjana les dones dediquem 1,91 hores al dia i els homes 0,92, i això augmenta el cap de setmana al 2,81 hores diàries al cap de setmana i 61 en el cas dels homes. És a dir, la diferència de salarial i la diferència de dedicacions a la cura diria que alguna cosa tenen a veure. I sobretot amb què té a veure? Amb la taxa d'ocupació, no? Els homes tenen una taxa d'ocupació en un moment de crisi alta, com és ara, d'un 57,2% i les dones un 48,4%. I això podem afegir la categoria, el tipus de contracte, etc. si tenim en compte això que acabo de dir de l'excedència, no? Això en l'àmbit, diem, del mercat laboral, però no sé si l'altre dia veu veure el Sense Ficció, que parlava de la manca de perspectiva biològica, no?, del cos de les dones, i per tant com això afectava directament a morts, no? És allò, la setmana passada vaig enterrar una amiga meva, precisament per això, perquè va anar al metge
li van donar diazepam i deu ser un atac d'ansietat i el dissabte a la nit va morir d'un infart, no? I això, per què? Pues perquè no, i això és una que tinc a prop, però vull dir que passa cada dia. Tot i haver-hi molt menys infarts en dones, hi ha una més alta taxa de mortalitat en dones per qüestions cardiovasculars, per exemple, no? I això, és a dir, això a qui li importa el Dia de la Dona? Doncs a totes, no? A totes, perquè és cada dia que ens està passant en la representació política, en la visibilitat de les dones esportistes, que ara només hi ha el Barça, per cert. No sé si hi ha més esport, no sé si hi ha més dones que fan esport, però abans aquestes tampoc hi eren. En la representació de les dones als mitjans de comunicació, total, que la majoria social, que som un 51%, que som les dones, som invisibles i possiblement, si us fixeu en la manera d'informar, no? Des que hi ha més dones periodistes, per exemple en temps de guerra, no? Doncs es visibilitzen altres coses que abans no es visibilitzaven, més del dia a dia, més del temps de cura, més dones i com pateixen els efectes de les guerres, cosa que no es visibilitza, no dic que no que sempre, i allò de les generalitzacions és molt perillós, no? Però que el fet de que la mirada sigui diferent, doncs posa en dubte aquest universal, no? Que és poc equitatiu, que és aquest universal a l'hora de pensar el món, no? Home, adult, heterosexual, propietari, blanc, capacitat, és a dir, sense cap discapacitat, amb papers correctes administrativament, etc., no? És a dir, una persona que, comencem a repassar per aquí, possiblement sempre incomplim, una de nosaltres incomplim alguna cosa, no? I per tant això porta a fer polítiques esbiaixades i diem que d'alguna manera el feminisme a hores d'ara, no, doncs sembli una moda, no? És a dir, ara costa molt, fa 30 anys ser feminista era ser una bruixa i una trencafamílies, una solterona, una bullerota, és a dir, era una cosa horrorosa, no? L'infern directe. Ara ser feminista, no? Doncs és una cosa que està més de moda, entre cometes, no? Però jo crec que hem de prendre consciència, no el 8 de març, ho torno a dir, sinó els 365 dies de l'any, que el feminisme no és una moda, sinó és una manera de viure i veure el món, no? I és com hem d'actuar, és a dir, un món que sigui realment equitatiu per homes i per dones i que tingui en compte totes les perspectives. He anat com una moto, però he acabat. Llavors, jo us presento a la Najat, tot i que és molt més coneguda que jo, diem. I tant. Tu segur que no. Llavors, jo presentaré ara la Najat, que, com sabeu, és diputada al Parlament de Catalunya per Esquerra Republicana, i jo no sé què més. I ara em vaig a parlar amb aquell home, si cal, d'aquí una estona, però en tot cas li passo amb ella la paraula i us agraeixo la vostra escolta. Bé, moltes gràcies, Carme. Amb la Carme compartim diferents coses. La primera, que ella ha sigut la primera diputada per Esquerra Republicana aquí al Parlament. Jo he sigut la primera diputada no tradicional, no blanca, tots aquests apel·latius que que tinc a la meva presentació o a la Wikipedia, i crec que això ho compartim, i compartim jo crec una cosa molt important, i és anar trencant aquestes barreres invisibles que la pròpia societat ens té posades, però que a més creu que no estan posades. No. Bé, la Carme ha explicat una mica molt clar quines són aquestes desigualtats existents i que es poden tocar, que es poden veure amb dades, tot i que ens costa tenir dades que tenen a veure amb aquest tema, o igual que, per exemple, amb l'àmbit social, com ens dediquem laboralment, majoritàriament dones, també ens costa tenir dades per poder després fer una bona planificació i unes bones polítiques que siguin el més ajustades possibles a les necessitats reals de la ciutadania. No? Però sí que és cert que jo vull agafar un dels elements que ha comentat al final la Carme. No? Diu, el feminisme fa 30 anys, potser les dones que obertament
feien allà en aquesta lluita, evidentment, tenien una repressió molt gran i, a més, eren considerades això, trencar famílies, etc. No? Però avui en dia, com també ha comentat molt bé la Carme, ser feminista, jo m'atreveixo, Carme, i amb tot el teu respecte, en alguns espais veig que comença a ser guai, però no sabem què vol dir guai, i moltes vegades amb una mirada que li falta incloure totes les dones del país. Aquest és un aspecte que crec que cal que el feminisme, que en principi hauria de lluitar per la igualtat de drets reals de totes les dones, sovint es deixa una part molt important de les dones d'aquest país. I fent memòria aquests dies vaig trobar un llibre d'articles sobre dones en els quals jo vaig participar en un article, no sé si era el 2007, ja fa uns anyets, per a l'Institut de Ciències i Polítiques de Catalunya, i era sobre dones, i eren diferents articles, tema prostitució, tema immigració, diferents aspectes. I jo recordo que el meu article es diu Les dones de casa, les dones invisibles de casa nostra. I us puc assegurar, tornant a llegir aquest article, jo no veia cap canvi del 2007 al 2022. Perquè quantes dones invisibles tenim a casa nostra? Quantes dones tenim que estan patint aquesta triple discriminació, o quadriple, no la sabríem quantificar, però quantes dones, per exemple, quan estem nosaltres lluitant per aquesta igualtat salarial, sabem que tenim moltíssimes dones que ni tan sols tenen un dia de festa i són internes en molts domicilis. Quantes dones en tenim? I a més, malauradament, no poden sortir en cap dada, en cap estadística, perquè no existeixen. Perquè tenim molts municipis que consideren que no es poden empadronar, que no són ciutadanes, mentre que estan tenint cura en el domicili particular d'un avi o una àvia nostra. Llavors, crec que aquesta mirada és important, que el feminisme, que ha de lluitar pels drets de totes, també faci una reflexió i pensi que elles també necessiten estar incloses dintre d'aquesta lluita. No? Un altre aspecte que jo crec que és important que puguem compartir i que aquí ens hem de trobar totes, perquè si no, no avançarem en igualtat de condicions. No? I és que la meva lluita és la teva lluita, però és que la teva lluita és la meva lluita. I és igual que avui estiguem a Esplugues i parlem de les dones d'Esplugues, que són molt diverses, però si ens hem de sentir interpel·lades també per aquestes nenes que estan, per exemple, en una fàbrica d'Inditext al Marroc, fent abrics que nosaltres comprem per 200 euros i que elles cobren al mes 50 euros. Aquesta també ha de ser la nostra lluita. Aquesta també ha de ser la nostra... I no està tan lluny, a Tànger. Podríeu fer un tour, us podia portar jo mateixa i us aniria assenyalant les fàbriques aquestes tancades i on hi ha nenes treballant perquè nosaltres puguem vestir un bon abric. Un abric que nosaltres considerem bo, que paguen per 200 euros i que elles mensualment cobren 50. No creieu que ens queda molta feina per fer? No creieu que ens queda, que aquesta lluita també l'hem de traslladar en aquesta mirada? Jo crec que aquí, i per això parlàvem, he volgut recollir, això i m'ha anat molt bé que la Carme introdueixi, que crec que el desig hauria de ser que no volem ser una moda, el feminisme no ha de ser una moda, ha de ser, i no ha de ser una moda guai, ha de ser una lluita real pel dret de totes les dones i les nenes arreu del món. I si realment no hi ha aquest canvi de perspectiva, jo crec que ens quedem, o no és que ens quedem, és que segurament no tindrà sentit que nosaltres podem celebrar un 8 de març, perquè no estarem realment reivindicant
aquesta lluita unitària en favor de tots els drets de les dones d'arreu del món. Ens queda molta feina per fer? Sí. Que moltes, i crec que són moltes i molts, perquè també ens interessa que molts ens ho creiem i volem continuar? Sí. Però també hem de procurar que els joves, les joves, comencin a veure ja comencin a tenir aquesta perspectiva de lluita per la igualtat de drets també com un tema d'ells i d'elles. Moltíssimes gràcies i si qualsevol pregunta o tal, doncs estem aquí. No sé quan he xerrat, Va, vinga. És que és molt incòmode, tia. Sí, és per posar-me dreta. Ho estem fent en streaming. Vale. Se sent bé. Tio. Has de venir. Hauràs de venir. No arribarà. Sí. Pensava que era més llarg. Hola, sempre és un plaer escoltar la Najat i la Carme. Mira, us vaig a fer una pregunta que és molt difícil i que, sí, i que segur que em direu això, bueno, veurem què em direu. La qüestió és, si el que volem és canviar les polítiques, evidentment necessitem que les dones entrin en política. Però ens costa molt i ho parlem constantment entre nosaltres i veiem que les seccions locals costa molt arrossegar dones per tota aquesta... Què? Que me l'apropi més. No! Hola, Camí! Doncs, bueno, torno a començar? Vale. No, doncs això. Llavors, costa molt arrossegar a les dones a entrar a fer política. I si les dones no entrem a fer política, doncs les coses o no canviaran o canviaran molt a poc. Què podem fer? Què podem fer per arrossegar a totes aquestes dones que tenen ganes però no saben ni com, ni saben com conciliar, ni saben què fer exactament? Ja us he dit que era una pregunta molt difícil. Gràcies, Ainhoa. Aquests dies que estem fent xerrades arreu del territori per les seccions locals per simplement de posar-nos a disposició de totes aquelles dones que sabem que tenen ganes, sabem que ho estan fent d'alguna manera, estan fent política, estan en els diferents espais associatius del seu municipi, estan a l'AMPA dels seus fills, estan fent d'alguna manera política, però que realment tenen ganes de passar aquesta primera línia i la primera reflexió que fan, i us ho dic per exemple i em personalitzo i no és que vulgui personalitzar, jo recordo que sempre, jo des del 2005, si no estic equivocada, que em demanaven formar part, per exemple, d'aquesta primera línia de política. Diferents partits polítics, i jo recordo que això no és per mi, jo soc més útil des de la reivindicació, des de l'altra part de la taula, etc. I m'ho creia, vull dir, això és així. I l'última conversa que jo tinc amb la Marta per dir-me, escolta'm, que ara vull que ho facis, perquè em dius que no. Jo recordo que estava embarassada del meu tercer fill, el primer que li dic és que estic embarassada. Com si fos això un problema. Imagineu-vos si tenim interioritzat que ser mare et penalitza, que jo m'estava excusant que no podia passar aquesta primera línia perquè jo estava embarassada. No. La segona és que jo tinc 2 fills més. Vull dir, imagina't la càrrega, o sigui, que ja ho tenim assumit, que tenim un fill o tenir fills et penalitza a ascendir laboralment, evidentment passar aquesta primera línia de la política ja creus que no has de ser. Per què? Perquè és així com ho has vist també. És així que ho has vist. Què has vist en aquesta primera línia? Sempre has vist homes habitualment molt grans, ara comencem a tenir homes no tan grans, o dones que ja les càrregues familiars, diguem-ne, o tenen ja una edat o han decidit que no volen tenir fills. Llavors, això al final és el que acaba calant a la ciutadania i moltes de les dones pensem que aquell espai no és per nosaltres perquè no podríem, diguem-ne, conciliar aquesta paraula que està tan de moda però que no l'apliquem a la pràctica, no podem conciliar aquesta vida laboral amb la de fer de polític i política. Però què podem fer per canviar això? El primer de tot, jo crec que és molt important.
tota dona que vulgui fer el pas, primer de tot ho ha de fer perquè ella vol, però és que ha de tenir una xarxa de suport al costat. O sigui, nosaltres podem estar acompanyades tot el dia de molta gent, però en el fons la majoria de les hores estem soles, ens sentim soles. Llavors, és molt important la xarxa de suport que ha de tenir aquesta dona per poder moments de debilitats, espais d'inseguretat que en tenim totes, i els homes també els tenen, vull dir, això sí que els tenen, el que passa que ells tenen una manera de funcionar i uns espais de confiança ja molt establerts, no? Jo crec que això és molt important, aquesta xarxa de suport. Segon, que ens apliquem realment la conciliació. Què vol dir que ens apliquem realment la conciliació? Ara, per exemple, amb el tema telemàtic, jo, totes les reunions que s'organitzen a partir de les 7:30, tu saps que acaben a 9:30. Si s'organitza una reunió a les 7:30 de la tarda i són molta gent que ha de participar, tu saps, encara que sigui telemàtica, són les 10 i tu encara estàs... A mi no m'agrada desconnectar, però jo ja començo a veure que és molt normal que, per exemple, un home diu nois, us he de deixar perquè m'estan esperant pel sopar. M'estan esperant pel sopar. Qui ha fet aquest sopar? Aquí deixo la pregunta, no? Llavors, jo crec que adaptar també els horaris perquè tothom, no? I les dones que ja tenim assumit i que encara no ens hem desfet de que les cures han de ser compartides, els horaris haurien d'adaptar-se també perquè aquesta dona pugui estar per la seva família, per ella mateixa, potser no per la seva família, però que pugui dedicar-se també a ella mateixa. I això ens ho hem d'aplicar. I l'altre, jo crec que és molt important i no s'aplica tampoc, és que aquesta xarxa de suport també l'ajudi a saber dir que no, a segons quines coses, no passa res. Dir que no a no poder fer una activitat o no poder participar en alguna cosa perquè creus que no, potser hi hauria una persona més capacitada en el seu àmbit perquè no és el teu àmbit, ho pot fer, per exemple, que està bé. Que no et sentis culpable de dir no a segons quines coses, però que realment quan dius que sí, que et sentis acompanyada, no? I jo aquí deixo la Carme, que té més experiència que jo i segur que ens il·lustrarà amb unes aportacions més útils. Us il·lustraré poc. No, aviam, a partir del que diu la Najat, jo diria que hi ha una cosa que és important, que és el reconeixement. La Najat ha començat dient que política és tot, és a dir, que política no només es fa als partits, sinó que es fa a les entitats, es fa en el dia a dia. I llavors jo crec que això és molt important, el reconeixement, perquè hi ha moltes dones a les AMPAs, a les associacions, de veïns i veïnes, és a dir, i això s'ha de reconèixer, no només dones, però és a dir, és una altra forma de construir societat, i per tant també de fer política i de reclamar coses. Per tant, això és el reconeixement. Després, un altre tipus de reconeixement, que és res és menor, és allò de la macroeconomia és allò que ens dota de sentit al món, i en canvi les polítiques socials sembla que sigui, coses perquè com són coses del dia a dia, no? Exacte, coses dels pobres, de les dones, i perquè són coses del dia a dia. Llavors, què és el que més ens aporta i el que menys, no? Llavors, de començar a reconèixer tot allò que s'està portant, no només per les dones, per tothom, però és que si es reconeix les dones, automàticament es reconeix tothom. És el fet de reconèixer on i com es fa política i de quina manera diferent, no? I respectar aquestes diferències, donar espai a la diversitat. I jo crec que en la xarxa de suport també s'ha de tenir en compte què vol dir confrontació i què vol dir solidaritat. Confrontació és aquell maleducat que ha passat per aquí, que passava, ha sentit no sé què, i ens ha fotut una bronca i s'ha quedat amable, no? Això és confrontació. Arribarà a casa, li explicarà a la seva dona i a l'hora de fer el vermut, i hòstia, tu que bé m'he quedat, no? I en canvi, solidaritat vol dir no només respecte, sinó vol dir aquest reconeixement malgrat les diferències. Llavors, quan jo vaig ser diputada per primer cop, entrava també una senyora
de diputada que es deia Pilar Díaz, que és alcaldessa d'aquest poble, i ens vam fer amigues, perquè ella què li va passar? Doncs que el mateix que l'ha Najat, que quan va entrar ella va ser mare del primer fill i no hi havia absolutament res, no hi havia baixa maternal reconeguda, no hi havia espais per la lactància, no hi havia absolutament res. I ella ho va portar com va poder, però va passar una altra cosa, que és que una altra diputada d'Unió en aquell moment va tenir una criatura i era Sant Masó, i ens vam posar totes i ens vam unir les 30 diputades que érem en aquell moment de tots els grups parlamentaris per reclamar espai de lactància, la necessitat d'avançar amb el tema de la baixa maternal o com a mínim poder delegar el vot, coses d'aquestes que encara les regidores no tenen. Encara les regidores no tenen aquest reconeixement. I per tant, què vol dir? Doncs que totes juntes, d'alguna manera, ens empoderem. Sí, que totes juntes podem avançar. Malgrat les diferències, en aquell moment ja teníem moltes diferències polítiques, però vam avançar juntes. Llavors jo crec que és aquí on ens hem de reconèixer. És a dir, que ens reconeguin i que ens reconeguem. I que la diferència no té per què ser un entrebanc, no té per què ser una confrontació, sinó pot ser una crítica, en positiu, en negatiu, constructiva o no, però evidentment tu, si no estàs d'acord amb una cosa, has de fer oposició, has de fer protesta i t'hi has de posar, però això no vol dir que no puguis trobar espais comuns. I en aquest reconeixement i aquesta xarxa hi som totes, i evidentment jo crec que aquí s'hi ha de sumar tothom. És a dir, el que no és normal és que el Parlament de Catalunya a l'any 2022 encara tingui greus mancances en molts aspectes. En temes de mobilitat, per exemple, no té l'hemicicle adaptat per persones amb mobilitat reduïda, no hi ha la possibilitat d'entrar un nadó, per exemple, si estàs alletant, coses d'aquestes, que dius, ostres... O els plens, que era, quan estava jo duraven 2 dies, i el dia, els plens són llarguíssims, i a més, quan jo la primera vegada que vaig entrar, quan jugava al Barça s'acabava l'hora, i quan no jugava al Barça s'allargaven fins les 11 si calia, coses d'aquestes, no? Doncs jo crec que és això, és allò. Primer, optimitzar el temps, no cal una reunió de 3 hores en 1 hora, ja fas feina. 2, evidentment, adaptar totes les estructures a aquest reconeixement de la diversitat, i en aquesta diversitat hi ha una diversitat bàsica que és la de gènere, i a partir d'aquí el reconeixement, que és el que hi ha per sobre de tot, el reconeixement d'aquesta diversitat, no? I és l'única manera, és a dir, i això els primers a fer els deures, que haurien de fer els deures i començar són els partits polítics, perquè si volem que les dones tinguin càrrecs als partits polítics i facin de representants polítiques, han de facilitar-ho també. És a dir, la meritocràcia ja sabem com funciona, pels passadissos. Això no vol dir ni que tinguis més carreres, ni que tinguis més formació, ni que tinguis més capacitats, sinó que funciona pels passadissos. No a tots els partits polítics, i per tant, possiblement, els indicadors, diem, a l'hora de considerar la capacitació que té la gent per dedicar-se a la política hauria de ser diferent, no? Ho he dit abans amb els indicadors, ens serveixen per tenir una millor salut, però també ens han de servir per a un major reconeixement del que fem a la política. Aixeca't un pèl, Nayat, sisplau, gràcies. Mira, posa't mirant cap allà i així se't veurà. Us presento... Bon dia. Deixa'm que et presenti. És el Bernat, que és el president de l'Associació Sense Barreres d'Esplugues. L'associació de gent amb discapacitat. Estrena presidència. Sí, fa poc. Sí. La meva pregunta seria el tema de dona, discapacitat i treball, que és una suma molt gran i molt atrasada, saps? No sé què penseu. Bé, primer de tot,
jo crec que una de les coses que... o sigui, abans quan he parlat de que hi ha unes dones que ens toca fer... bueno, tenim no només una discriminació, és que tenim moltes discriminacions, no només tenim una barrera, tenim moltíssimes barreres i és una lluita molt complexa i a vegades molt esgotadora emocionalment, perquè per molts avenços que tu pots aconseguir sempre són molt minsos del que realment necessita la ciutadania, no? I respecte al tema discapacitat i, per exemple, dona i l'àmbit laboral, també és una assignatura que tenim pendent. No és una assignatura que podem dir, com ara diuen les notes dels meus fills quan me les porta Progressa adequadament. No, aquí tenim moltes mancances. Per què? Perquè realment a l'àmbit i soc tècnica d'ocupació, abans d'aquí, jo soc tècnica d'ocupació a l'Ajuntament del meu poble, ara estic en excedència, però una de les coses que, per exemple, a l'hora de buscar, per exemple, fer un itinerari amb una persona amb discapacitat, dona i discapacitat, encara tenia un plus de dificultat, primer que la xarxa que podia ser, diguem-ne, ser la millor per poder atendre aquesta persona en funció també de les seves condicions, era una xarxa molt petita. I en funció del municipi on vius, potser el recurs et quedava a 20 quilòmetres, no? I potser el recurs és molt potent, i ara parlo de la meva comarca, potser una fundació al Maresme és molt potent, però clar, és que tu ets el Masnou que et porta fins a la Fundació del Maresme, no? I jo crec que aquí és una assignatura que tenim pendent, que encara ens queda molta feina per fer. Sí que és cert que hi ha plans específics, per exemple, ocupacionals, que ofereix, per exemple, el SOC, que tenen, diguem-ne, aquesta, diguem-li, a mi no m'agrada parlar de discriminació positiva, però que en principi és per fomentar també i facilitar l'accés a l'àmbit laboral de persones amb discapacitat, dones, hi ha una línia específica, dones majors de 45 anys, que també, tela, quan és que l'edat, nosaltres les dones ho anem tenint tot, vull dir, a partir de 42... Exacte, si ets dona racionalitzada, ja això no cal ni que parlem, no? Llavors, jo crec que és un àmbit en el qual encara tenim molta feina pendent. Però mira, jo aquest dilluns he estat en una de les fundacions més potents que hi ha a Girona, on he estat visitant, per exemple, un centre especial de treball, on hi havia no només el que es dedicaven a joves, per exemple, amb dificultats, o per exemple persones diguem-ne privades de llibertat, hi havia un altre àmbit només de dones, algun home, no gaires, amb discapacitat, no? I és cert que parlant amb el director de la Fundació i em deia, si no arriba a ser pels fons públics, per exemple, nosaltres no som una empresa competitiva. Si no arriba a ser per les subvencions, a nosaltres no ens surt a compte com a una empresa que competeix al mercat. No, nosaltres... hi ha una part que la fem des de la part més de vocació social i amb uns recursos de la Generalitat, perquè si no ens som útils. Però tot i així, jo crec que cada cop es va prenent més consciència, cada cop es té més importància, tot i que ens queda molta feina per fer, perquè la darrera legislatura sí que va haver-hi un pacte nacional per la discapacitat. Es van fer diverses reunions i ara jo vaig assistir a diferents reunions, però amb aquesta nova conselleria encara no ens han convocat i com encara s'està situant encara no ens ha dit encara res sobre què volen fer o no continuar fent. Però hem de continuar reivindicant. Igual que hem de visibilitzar dones, perquè i no només a l'àmbit laboral, també ho hem de visibilitzar a l'àmbit cultural, a l'àmbit de l'espectacle, a l'àmbit dels mitjans de comunicació,
etc perquè no pot ser que mitjans de comunicació pública paguem entre tots i totes ens visibilitzin una part de la societat, i jo sempre poso el mateix exemple, com per exemple me'n recordo, va molt abans de ser diputada, quan els adolescents miraven, i estava molt d'èxit Merlín, la sèrie Merlín. Jo recordo que com tothom me'n parlava vaig voler veure un capítol, no era de la meva edat ja, però vaig pensar, mira tu, perquè jo treballava molt amb joves i em parlaven de Merlín. Quan jo veia aquella classe no representava cap aula d'aquest país. Primer de tot, ni representava la diversitat del país. A les aules hi ha de tot. Hi ha persones amb discapacitat, hi ha persones que el seu color de pell és negre, hi ha persones que... I això no es veia en aquesta sèrie, que en principi hauria de ser el reflexe de la pròpia ciutadania. I recordo que hi vaig fer una queixa. Vaig escriure una queixa, dic, miri, perdoni, si el que pretenen vostès és representar a la ciutadania, doncs jo en aquesta sèrie no la veig, i mira que té un gran seguiment per part dels joves del nostre país. Jo els agrairia que hi haguessin inclusió en aquesta mirada. Sabeu el que van fer? A la següent temporada em van contestar, treballarem i tal, a la següent temporada van posar una noia negra al final de la classe difuminada. Dic, com li podíeu haver donat una frase? O sigui, encara tenim molta feina per fer en aquest sentit. I també heu de ser-hi també vosaltres en aquests espais. Perquè és el que torno al mateix d'abans. Jo deia, no, jo no vull estar, que estar a la reivindicació és molt important. Sí, però moltes vegades, si tu no hi ets, aquesta visió que tu pots aportar, per molt que jo la defensi, no la defensaré igual que tu. Perquè tu ho estàs visquent, jo estic parlant en el teu nom. I a vegades jo crec que ja tots som adults, tots sabem parlar i tots podem fer arribar com ens sentim, com ens veuen i com volem que es faci política amb nosaltres, no sobre nosaltres. Bé, jo sí. Bé, jo si em deixes, perquè jo rajaria molt dient d'això, però intentaré ser breu, concisa i tal. 1. La LISMI s'ha de complir. Per què no es compleix la LISMI? La LISMI és una llei que s'hauria de complir fa més de 20 anys i és la que demana un 2% de la plantilla de persones amb discapacitat. 2%. Ni un 10% de les empreses d'aquest país ho compleix. Ni un 10%. Ni l'administració pública. Després, què vol dir discapacitat? Perquè, clar, es van posar de moda, es subvencionen aquests contractes de discapacitat i al final acaben gent amb una mínima discapacitat és la que contracten, però tu amb aquesta cadira pots fer estudis de mercat, no cal que estiguis en un centre especial de treball. És a dir, jo crec que es tracta des d'una victimització extrema tot el tema de la discapacitat, i això evidentment el que fa és no reconèixer les vulnerabilitats reals, és posar tothom al mateix sac, i no tothom és igual ni té la mateixa discapacitat. Una persona cega possiblement pot fer feines molt normalitzades, una persona amb cadira de rodes pot fer feines molt normalitzades. És a dir, en aquests 2 anys que hem estat teletreballant ja em diràs què més donava tenir una discapacitat d'una altra. És a dir, jo crec que el problema és que s'ha etiquetat la discapacitat i en lloc d'anar-la a normalitzar. Des de l'equitat, no dir tots som iguals, no, perquè això no és veritat, sinó des de l'equitat. I a partir d'aquí, a més, afegeix la discriminació brutal del ser dona, no? És a dir, si ets dona i amb discapacitat i a més tens càrregues familiars, ni somís entrar al mercat de treball. Ni ho somís, és que, és allò de més val que et toqui la primitiva que no toca mai. I espero que ja no tocarà mai més, perquè ja va tocar un senyor allà a Can Vidalet fa no gaire, o sigui, per estadística ja no torna a tocar, no? Per tant, és a dir, si és difícil que et toqui això, doncs imagina't. És a dir, jo crec que el que hem de fer és canviar aquest universal. Abans ho deia, no? Universal. Home, adult, heterosexual, blanc, propietari, capacitat, papers en regla, tota una sèrie de coses que formen
un universal que gairebé no existeix, no? I sobre això és sobre el que s'estan construint les polítiques, i l'altre són polítiques secundàries, polítiques d'annex, no? Llavors el que hem de fer és dotar d'equitat, és a dir, fer polítiques equitatives que realment reconeguin la diversitat, reconeguin les diferències i a partir d'aquí fer-les possible. I no en parlaré, però la burocràcia i la tecnocràcia de les nostres administracions, fem-nos-ho mirar. Jo no, aquí lo dejo, que diuen, però és brutal, i com això està afectant en el dia a dia d'atorgar ajuts socials, d'atorgar ajuts a les entitats que donen suport a les persones pel que sigui, és a dir, com tot això està afectant en el dia a dia de les persones amb més problemes, la burocràcia de les nostres administracions. I jo sí que hi ha una cosa que, deixeu-me que tregui pit, no? Jo vaig tenir el gran honor de ser la ponent relatora de la llei d'igualtat de tracte i no discriminació. Ja sé que pel nom, i perquè la vaig defensar jo i la vaig lluitar jo, molta gent es pensa que és perquè defensa a les persones que són com jo. No, la llei d'igualtat de tracte i no discriminació és una eina útil per tota la ciutadania que ha de protegir i sancionar a totes protegir les persones de les discriminacions que puguin patir per ser dona, pel seu color de pell, per la seva discapacitat, etc. Tot, amb tots els aspectes de la seva vida, tant públic com privat, i que a més és una eina que jo crec que heu de començar a utilitzar. I totes aquelles persones que us sentiu discriminats, per exemple, a l'accedir a un lloc de treball pel simple fet, per exemple, de tenir una discapacitat, jo, de veritat, us animo que la comenceu a utilitzar, que comenceu a denunciar aquestes discriminacions perquè existeixen. Com a tècnica d'ocupació, una de les coses que em trobava i era entitats que subvencionava la pròpia Generalitat, per exemple, i que tenien que oferir feina, no per discapacitat, sinó feina a la ciutadania, també la ciutadania en general, també hi ha gent amb discapacitat, eren les primeres entitats discriminatòries. Quan els hi enviaves el currículum del perfil que et demanaven, era la primera que et trucava i et deia, escolta'm, m'has enviat un negre, i dius, perdoni, però és que vostè volia un soldador, què més dona que sigui negre, blanc o verd? Vull dir, m'has enviat una dona que té ja 45 anys, bueno, perdoni, però vostè ha vist l'experiència que té, bueno, però està seguro que ja me va de sabionda. Vull dir, hi ha moltes coses que hem de treballar i això, jo estic en contra de les sancions, però sí que és cert que si no nosaltres no ho comencem a denunciar, si les entitats no es comencen o les persones que realment incorreixen en aquestes discriminacions no tenen sancions, realment no despertem la consciència de que com a societat hem de fer un canvi. I sí, la paraula inclusió comença a tenir ja perquè la utilitzem per tot. Ara l'hem substituït integració per inclusió i realment no l'estem dotant del contingut que volem dir amb inclusió social, laboral, etc. Ara tenim un veí d'aquí al barri, vine, que vol fer-vos una pregunta. Té. Que no sea muy chunga, ¿eh? A estas horas. Pues te voy a meter en un lío tremendo. Acosta't. Bon dia, hola, bon dia. Lo primer és que si tu fas així, s'escolta la teva respiració. Si fas així, no s'escolta. Bon dia, el meu nom és Jesús, però em pot dir Chucho. Perdoneu-me que no pot fer aquesta pregunta en català perquè no lo domino bé. Intento, pero se me olvidan algunas palabras y todo esto, ¿vale? La pregunta es muy difícil. ¿Qué hacen ustedes para que nosotros estemos bien? Porque ustedes ahora mismo están quejándose de todo, recordándonos todos nuestros problemas, pero hasta ahora mismo no han aportado ni una solución. Ni siquiera han dicho nada para que nosotros... Lo único que hacen es jugar con nuestros sentimientos, decirnos lo que ya sabemos, lo que nos enfada. ¿Para qué?
Moltes mercès a tothom. Chucho, ¿no? ¿Me has dicho? Encantada. Yo si quieres te contesto en castellano. En català? Perfecte. Va, cap problema. Jo crec, primer de tot, gràcies per la pregunta, però també gràcies per aquesta reflexió. Jo crec que nosaltres sí que hem donat solucions, hem compartit, per exemple, quan se'ns ha preguntat, per exemple, primer de tot hem intentat visibilitzar des dels diferents àmbits i posar damunt de la taula això que tu dius, evidències que ens demostren que ens queda molta feina per fer. D'acord? Jo crec que això és important, que ho diem, que ho denunciem i per generar una consciència col·lectiva que ens ha de servir com a motor de canvi per poder també incidir en les polítiques. Solucions hem explicat alguna. Hem explicat, per exemple, jo per exemple he explicat la llei, hem explicat, per exemple, quines, per exemple, i el company l'he explicat, per exemple, polítiques que s'estan fent, però també som conscients, i per això ho ha dit també la Carme, que volem que siguin polítiques encara més revolucionàries, encara molt més ajustades a la necessitat real de la ciutadania. Nosaltres som conscients que tenim mancances, que les solucions que hem aportat no són les suficients i per això estem aquí avui. Nosaltres estem aquí avui, si no podíem estar en un altre lloc, per... ens queixem, perquè ens hem de queixar, però també aportem. Sí, però has de pensar que nosaltres fem també aportacions, però també recollim les queixes perquè també les traslladem allà on anem. Mira, jo podria haver estat avui aquí dient el bé que ho fa aquest govern, dir el mágico mundo de colores en el que vivim. Jo el que he intentat és, fer visible allò que és invisible en el meu dia a dia. Jo no cobro de no sé què, jo treballo en un lloc que cada dia ens enfrontem a com fer. Per exemple, nosaltres tenim un grup de 30 dones, cap de les quals té papers. Què fem? Doncs treballar amb aquestes dones. I com ho fem? Doncs ens estem queixant tot el dia, perquè qui no llora no mama, deia la meva mare. Qui no llora no mama. La solució és en el dia a dia, precisament. Què vols que et digui? Farem, no sé, qui farà? Una entelèquia, qui farà? Digue'm qui ho ha de fer. Jo et reclamo la teva responsabilitat personal i evidentment jo em queixo, clar que em queixo, perquè jo vull que s'apliqui la LISMI, que per això hem fet una llei fa 40 anys, una llei que no s'està aplicant. Jo vull que s'apliqui la llei d'igualtat. Per què? I per això em queixo, perquè si jo em deixo de queixar tot va bé. I jo aporto precisament, la meva solució és que s'apliqui la llei. La llei s'ha fet, per tant això és una solució. Quan una llei es fa és una solució que es posa sobre un problema, però a més el que reclamo és que s'apliqui. I però és igual, que s'apliqui, és igual com, que s'apliqui. I això és una solució. Tu pots veure que no, que queda en allò. Vale. I com afecta el dia a dia? Precisament reclamant i fent canvis. Com afecta el dia a dia perquè no mori cap més dona d'un infart quan ha anat al metge i li han donat diazepam? Doncs canviant els indicadors, canviant la formació dels metges. Així. Però això és el que... Home, si vols ens estem aquí, fem unes jornades de 3 dies, podem fer unes jornades de 3 dies parlant de solucions. Ara, amb una xerrada de 20 minuts, hem anat dient una sèrie de coses que s'han d'aplicar. I el que estem reclamant, jo per què em queixo? Perquè el que vull és que s'apliqui. Això és el que vull, que s'apliqui. Perquè t'afecta a tu, m'afecta a mi, l'afecta a ell i l'afecta a ella. Exactament. Doncs això. Però la meva solució, des del meu modest lloc de feina i de protesta, diem, que no està a cap institució, doncs és aquesta, la queixa precisament perquè s'apliqui, perquè hem estat lluitant molts i molts anys i estem parlant, si parlem en general, estem parlant de que la majoria social no està reconeguda, el 51% de la societat no està reconeguda i per això jo em queixo, precisament perquè m'haig de queixar i perquè jo no sé si tothom, aquell que ha passat queixant-se,
vais a canviar el mundo, tal. Pues sí, ho intentarem. Ara, si passa la guerra a Ucraïna i ningú fa res, si aquí, com que no? Tot té a veure, tot té a veure, tot està lligat. No. Si ningú es queixa, no existeix cap solució. És que no t'estàs sentint. Et sento jo, però no se t'està sentint. No, ho dic perquè hem entrat tu i jo en diàleg i... Bueno, però si em deixes parlar jo et diré. No, jo el que et dic és que si ningú es queixa per la guerra, si ningú es queixa pel dia a dia, si ningú es queixa, si ells no es queixen per la situació que es troben, si no es queixen per res, si la gent no es queixa, no hi ha solució possible, perquè seguiran fent, els poders seguiran fent el que voldran, i jo per això em queixo, precisament, i em queixo des d'on puc. La solució? Doncs la que jo trobo en el meu dia a dia, és l'única que puc aportar. Ella farà la seva, els altres faran la seva, i tu tindràs la teva, segurament, i les teves reclamacions, però el que dic és, jo podia haver dit el bé que ho fem i el bé que està tot, però és evident que ni tot està bé ni s'està fent bé, i per tant per això em queixo, i per això la queixa és també una manera de solucionar-ho. Gràcies per les preguntes, gràcies també, volem agrair la presència de la gent d'Esplugues Sense Barreres que ens han vingut a veure. Jo volia fer una pregunta des de l'àmbit dels homes, perquè m'agradaria que ens diguéssiu, que ens il·luminéssiu una mica, perquè jo tinc la sensació que la vostra lluita feminista de vegades ens genera inquietud als homes, o bé perquè veiem amenaçats els nostres privilegis, o bé perquè volem col·laborar-hi i no acabem de saber com. I voldria que ens parléssiu una mica d'aquest tema per anar potser tancant la xerrada. Moltes gràcies. Bé, per anar tancant, no? Has escollit un tema senzill, amb una solució. De fet, em sembla que aquí ja la recepta la tenim. No. Jo crec que vosaltres sou els nostres aliats. I cert, és que tu has dit també la teva pregunta, no? Tu has dit, bueno, potser no estem disposats a perdre el nostre espai, els privilegis, etc. Primer, ser els nostres aliats, perquè la lluita no és meva només, la lluita és meva, de totes i de tots, perquè en el fons, ho ha dit el company, tothom té una mare, tothom té parella, o fills, o cosins, o cosines, etc. Vull dir que d'alguna manera és una lluita que ha de ser compartida. I bueno, també heu de saber compartir amb nosaltres els vostres espais, que ja són espais d'aquest privilegi, si tu vols dir, que estigueu disposats a perdre aquests espais. Perquè si vosaltres no esteu disposats a perdre aquests espais, nosaltres podem motivar i empoderar moltes dones perquè arribin a aquests nivells, no? Però elles poden arribar i tenir un paper testimonial d'imatge, i nosaltres el que volem és ser-hi, treballar-hi, actuar-hi i poder decidir i incidir en els canvis, perquè si no, crec que no estem aconseguint l'objectiu real que ens hem marcat, que és aquesta lluita real per conquerir drets igualitaris entre dones i homes. No sé, és que és un temazo. Jo és que crec que simplement ser conscients de que el món s'ha de compartir ja seria alguna cosa. Seria alguna cosa, i el món s'ha de compartir evidentment amb les dones, però és que les dones no som una dona, una forma de ser, sinó som diverses, és el que dic, som persones d'aquí, d'allà, amb discapacitat, sense, blanques, negres, verdes, amb papers, sense, amb més cultura o una altra, amb molts estudis o pocs, llavors això clar, s'ha de compartir, no? I compartir vol dir reconèixer també, i aquest reconeixement doncs, sovint no es fa, no? És a les diferents maneres de fer, simplement que partíssiu des d'aquesta premissa també, i allò de, bueno, que us interpel·léssiu, jo és que no sé com... Jo crec que el feminisme interpel·la a tothom, no només a les dones.
Hola, em dic Olga. Més que pregunta era donar-vos les gràcies per la lluita i la queixa, perquè vosaltres la podeu fer en unes esferes on la gent de carrer no arribem. I quan aquest noi parlava de solucions, clar, jo em deia, dic, és que la primera solució sóc jo, estar a casa meva, amb l'educació que li dono als fills, amb el llenguatge que utilitzo, que a vegades ens va en contra, perquè ho tenim molt assumit, molt apamat. Quan parlaves dels horaris, deia, a veure, jo no vull que em canviïn els horaris, si amb ells... A veure, jo vull que els meus horaris siguin com els de tots, però que em donguin l'espai per poder fer després del que jo vulgui, si vull fer demà o vull fer o llegir un llibre, però que no per ser dona em canviïn horaris ni històries. Jo ara estic ficada a l'avenç, a la Junta, i és una pena que quan he tingut temps de fer i implicar-me ha sigut quan he caigut malalta i que el primer que van fer va ser despedir-me, ¿vale? Però ara això ho he positivitzat i m'ha donat molta més llibertat per fer associacionisme, per implicar-me. Vull dir que la solució jo no espero que me la dongueu vosaltres. A veure, que sí, també, però que soc conscient que la primera solució la tinc jo, amb el meu dia a dia, amb la meva lluita, amb l'educació de casa, amb tot. I res, doncs això, agrair-vos la feina que feu, perquè la feu en un nivell on jo no arribo, però al meu nivell també puc fer lluita i també puc reclamar. I ja està, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres i per nosaltres és important que vosaltres estigueu aquí perquè així nosaltres també recollim tot això. Per nosaltres és una eina també per poder traslladar-ho també i poder també que ens serveix d'eina per poder conscienciar també en altres espais molt més a dalt, que moltes vegades no hi ha aquesta mirada de tan aterrada a la realitat. Jo només dic que la solució és una suma de coses. Que no, la solució no és, mira, això, i ho soluciones, sinó que és una suma de coses, perquè la realitat és complexa i per tant la solució és complexa. I per altra banda, jo no sé a quin nivell us penseu que estic jo, però les queixes a l'amiga, que jo estic treballant a la meva feina i faig propostes, però les queixes aquí a l'amiga. La Carme a nosaltres també se'ns queixa i ens fot molta canya i nosaltres necessitem gent que també ens foti canya. I si, com ella diu, no, aquestes 30 dones, clar, nosaltres i tant que volem solució per a elles. Per això les nostres companyes a Madrid estan demanant la regularització per totes les persones que viuen a Catalunya. Sí que fem feina, sí que, però clar, ens agradaria que aquesta feina es pogués materialitzar i pogués solucionar la vida de les persones. Sí. Ho estem aconseguint? Malauradament no. Hem de continuar? Sí. Hem de continuar conscienciant? Sí. Però també hem de continuar denunciant i fent pressió allà on estem. I on estem també busquem eines perquè fer arribar la nostra veu. Bé, moltes gràcies a totes i a tots. Donem per acabat aquest acte. Abans de despedir-nos, moltes gràcies Najat, moltes gràcies Carme, ha estat un plaer escoltar-vos com sempre i bé, i gràcies dobles perquè la veritat és que sense cadires ha estat una mica més difícil, però l'Ajuntament d'Esplugues és així. Vinga, moltes gràcies.